En primer lloc, volem mostrar el nostre suport als afectats, als que més pateixen, però també a tota la ciutadania en general, perquè una vegada que la fase sanitària acaba, començarà una fase social d'aquesta crisi molt i molt dura, i esperem que el més curta possible. Per tant, nosaltres estem a favor d'aquesta moció perquè defensem la sanitat pública, universal, i la necessitat de majors prestacions i també, sobretot, de menor precarietat dels treballadors, de tots, des dels treballadors que netegen als que investiguen per a que la nostra salut estigui millor atesa. En segon lloc, la importància d'una major inversió. I això passa fonamentalment per solucionar el problema d'infrafinançament que tenim al País Valencià. En tercer lloc, una autoexigència per part dels partits d'esquerra per ampliar i enfortir el sistema de salut, que no es quede amb declaracions i amb aplaudiments únicament, que no es quede només amb la salut també, i que vagi més enllà la protecció dels drets socials de la ciutadania. I en quart lloc, i acaba ja, creiem, des de Guanyar, estem convençuts que és fàcil arribar a consensos en aquestes qüestions a pesar de les nostres diferències ideològiques, perquè és posar el benestar de les persones en primer lloc, que defensem la qualitat de vida de tots i de totes, en aquest cas els alcoians, els valencians i també els espanyols i espanyoles. Gràcies.